El Josep Maria s'allibera avui del jou de la docència. Avui, a motiu del seu comiat, publiquem un diàleg intimista del nostre heroi amb alguns dels seus mestres aparegut a la revista Arcanos de l'any passat. Va ser gravat durant les trobades preparatòries del curs anual Filosofia de Combat. El nostre company hi ha tingut a cada edició un paper molt significat, aclamat pel públic. En una ocasió va ser motiu d'un conegut rap, que potser ja han escoltat. Val a dir que el diàleg es contextualitza com a una xerrada casual a la vara d'un bar, qualsevol, en una nit, qualsevol lloc. Parla Epicur. Veig jove que has pogut aprofundir en la recerca del plaer estimàtic, malgrat les necessitats elements externs per a privar-te del dolor físic i moral. Això t'allunya dels principis del nostre pensament. Així et serà difícil superar la fase del temor. El temor no m'ha preocupat mai, mestre Epicur. Per sort, la força m'acompanya, com el Jedi. Efectivament, he pres algun paracetamol, com tothom en aquesta professió. Com es nota que no has hagut de passar pels grups de quart i les guàrdies de darrera hora. No en tens ni idea. L'alumnat a la teva època era ben diferent, molt més entregat. Començo a qüestionar-me les teves lliçons, parla Epicur. Segurament has sucumbit perquè no has seguit el pla de purificació de manera rigorosa. Et vaig dir, pa, aigua i formatge, però tu t'has deixat anar. Has incorporat a la dieta sucs de taronja, entrepans de llonganissa i pernil dolç. Aquests esmorzars de pati no estan en consonància. Com vols aguantar més anys en la professió? És que no vull més anys. D'on ho has tret, això? Ja ho vàrem parlar. L'any vinent, quan em faci 60, canvi de paradigma. A més, dubto que tinguis raó alguna en el tema polític. Se suposa que estem cercant la felicitat. Doncs el sindicat és una manera de ser més feliç. Mirem les condicions de vida dels treballadors, lluitem pels seus drets laborals. Que a la teva època sigueu esclavistes i no hagueu resolt encara el tema del treball assalariat, no et deixa pensar amb claredat. Parla, Marx. Subscric rotundament la teva visió, Josep Maria. Epicur, les teves idees s'han de revisar profundament. L'acció política és imprescindible i si en cas de sus es vol jubilar, està en el seu dret. Després d'una vida laboral plena de reivindicacions, s'ho ha ben guanyat. El que no m'acaba d'agradar és que has curat cap a l'anarquisme. I aquests àcrates són gent viciosilla, molt uri, absenta i música que no falti. No crec pas que acabin fent la revolució. Josep Maria, trobo que t'estàs derivant una mica massa cap a la juerga i la música. Parla Epicur. Torno al tema principal. Esteu en plan transgressor. I tal com jo soc vell però no tonto, voleu dir que aquest tema del Llulleu no està molt idealitzat? Què en penses? Que queden ganes de cercar noves formes de plaer després de tants anys treballant? El temps ens té agafats i tu consumeixes en excés. Gens d'acord. No sóc fill únic. Mai m'han malcriat. He hagut d'administrar-me la setmanada i el salari del professor no m'ha deixat marge per al consum excessiu. No em costarà gens ni mica adaptar-me al sou de jubilat. Una estratègia per no entrar en dicotomies ni en controvèrsia. Només tinc el que tinc, i amb això en tinc prou. Parla Plató. Perdoneu, però no m'ha quedat al marge. Ara que el Josep Maria deixarà d'explicar el meu nom als de batxillerat. Em consta que els agradava tot això dels ideals i el món espiritual. El Josep Maria ha currat molt en aquest aspecte. S'ha construït una existència en base a béns immaterials, absoluts i universals. I encara no sé com ha tret el temps per a fer-ho. A banda de la seva fe cega en la justícia, heu escoltat la seva producció musical. Això ratlla la perfecció. Jo el segueixo i em descarrego tots els seus podcasts. La música ha estat una manera d'arribar a la llibertat d'escapar de la realitat. Encara que ell és molt real, no sé si m'explico. Ara desconnecto de l'obligació, puc triar, tinc la llibertat total. Parla la Maria.
No és difícil saber per què un home com el Josep Maria es va interessar pel pensament i la filosofia. Tampoc que la docència hagi omplert una part molt important de la seva vida, sobretot si hem tingut la sort de treballar amb ell. El que resulta més complex és etiquetar el Josep Maria en un sol corrent de pensament. Quan estudiem el Renaixement i ens parlen dels humanistes, aquells homes i dones que s'interessen pel passat clàssic, oberts davant tot allò que els fa entendre el món i gaudir en plenitud. Una mica d'aquesta herència té el nostre Casassós. Ha begut del passat i és un activista del present, conscient i amb una ètica i una moral compromesa amb els valors de la justícia social. Reservat, de conviccions profundes, de paraula justa. També l'hem vist gaudir de la festa i la xerinola. Ara podràs esplaiar a gust, gaudeix del teu temps com més t'agradi. Feliç jubileu, benvingut al grup. Maria Rabadán.